Hola, què tal? Benvinguts, bona tarda. Estem en la tercera setmana d'epidèmia de grip i l'augment dels casos evoluciona normalment per l'època de l'any que estem, arribant als 346 per cada 100.000 habitants. Les taxes d'incidència mostren que l'activitat gripal està arribant al pic epidèmic d'aquesta temporada, segons la Generalitat. Tots els grups d'edat estan afectats, sobretot els més vulnerables, com nens i gent gran, però especialment els pacients d'entre 5 i 14 anys. Ampliem dades d'aquí a uns moments, serà però després de conèixer el més destacat d'aquest dimarts, ho fem en el següent sumari. La PA ocupa l'oficina d'Ibercaja de la Rambla durant 7 hores per exigir una solució per les 6 famílies que no poden pagar la hipoteca. L'entitat bancària els atendrà dimecres, havent estudiat cada cas. L'Escola Bressol Coloraines impulsa una proposta educativa per compartir pares i fills. 5 famílies participen en l'Espai Nadó i l'Espai Família en un entorn tranquil i d'ambient agradable. L'última trobada es representarà al Teatre Principal aquest dissabte 21 de febrer. El passat 8 de febrer es va haver d'anul·lar la funció per malaltia de l'actor Jordi Brau. Els centres sanitaris assumeixen el pic de la grip, segons la Generalitat. Les taxes d'incidència mostren que l'activitat gripal arriba al punt més alt de l'epidèmia d'aquesta temporada. Són 346 casos per cada 100.000 habitants. Tots els grups d'edat estan afectats, però especialment els pacients, els menors, que van des dels 5 fins als 14 anys. Aquesta ha estat la tercera setmana d'epidèmia de grip i l'augment dels casos evoluciona normalment per l'època de l'any, arribant als 346 per cada 100.000 habitants. 240 eren la setmana passada. Des de l'inici de la temporada s'han registrat 116 casos greus confirmats de grip, 33 durant la darrera setmana. El 94% de tots aquests pacients presentava algun factor de risc i el 65% no estava vacunat. Les taxes d'incidència mostren que l'activitat gripal està arribant al pic epidèmic d'aquesta temporada. Tots els grups d'edat estan afectats, però destaca la incidència entre els 5 i els 14 anys. Els 12 hospitals Sentinella i els 41 centres d'atenció primària del país estan assumint adequadament l'increment de la demanda que s'ha produït aquestes darreres setmanes, segons informa el Departament de Salut en un comunicat. Els professionals de la xarxa pública han atès més de 64.300 urgències, un increment de l'1,4% respecte a la setmana passada. D'aquests pacients, 6.625 han estat ingressats, pràcticament igual que la setmana anterior. Els hospitals infantils han incrementat l'activitat de les urgències, gairebé 3.900, un 3,3% més, tot i que els ingressos han disminuït. L'activitat dels CAPs i l'activitat domiciliària ha augmentat aquesta darrera setmana. Gairebé 762.000 visites als centres d'atenció primària, un 3,3% més, i 27.500 als domicilis, un 7,3% més. Aquesta setmana, el 061 CatSalut Respon ha atès gairebé 30.000 casos. Més de 2.300 han requerit enviar un metge a domicili. La Generalitat recorda que cal utilitzar el dispositiu assistencial més adequat al problema de salut. En cas de dubte, cal trucar al 061, on un equip de metges, infermers i tècnics dona resposta als dubtes de salut i ofereix consells sanitaris. Canviem de tema. La plataforma d'afectats per la hipoteca, la PA, ocupava aquest dilluns i durant 7 hores una oficina d'Ibercaja de la nostra ciutat per exigir a l'entitat bancària una solució per 6 famílies que no poden pagar la hipoteca i podrien ser desnonades. Un agent d'Ibercaja els atendrà dimecres, dia 25, a la mateixa oficina després d'haver estudiat cada cas. Una cinquantena de membres de la plataforma d'afectats per la hipoteca han ocupat aquest dilluns a les 10 del matí l'oficina d'Ibercaja a la Rambla d'Ègara. Ho han fet per exigir a l'entitat bancària una solució per a les 6 famílies que no poden pagar la hipoteca i que podrien ser desnonades en properes setmanes. D'aquestes, n'hi ha dues amb la subhasta ja feta i amb risc de desnonament imminent. A les 12 del migdia, els empleats de l'oficina han abandonat el lloc de treball i a les dues, els responsables de seguretat han tancat les portes.
Dins s'han quedat 25 persones que només podien sortir però no entrar. A les 5 de la tarda la plataforma ha rebut la confirmació que un recuperador d'Ibercaja els atendrà dimecres 25 a la mateixa oficina de la Rambla i anirà havent estudiat els 6 casos per separat i amb una proposta de solució per cadascun. La plataforma denuncia que Ibercaja treu famílies de casa seva mentre l'entitat financera obté beneficis milionaris. També aquest dilluns, un altre grup de la plataforma d'afectats per la hipoteca s'ha concentrat davant dels jutjats per donar suport a una família en procés judicial que havia ocupat un habitatge propietat d'una entitat financera. I us parlem d'un important desplegament d'efectius, el que han fet aquest dimarts al matí els Mossos d'Esquadra al barri de Can Anglada. L'han dut a terme en el marc d'una operació policial contra la prostitució que els ha portat a registrar el número 26 del carrer Mare de Déu de les Neus. Hores d'ara, els Mossos d'Esquadra, en col·laboració amb la Guàrdia Urbana de Barcelona, estan donant a terme el dispositiu per desmantellar aquest clan. Hi ha 5 membres d'aquest clan familiar que han estat detinguts a Terrassa que obligaven una noia a exercir la prostitució a la via pública. La investigació es va iniciar a principis de febrer, després que agents de la Guàrdia Urbana de Barcelona van traslladar a la comissaria de les Corts dels Mossos d'Esquadra una dona que estava sent víctima d'explotació sexual. La noia, de 21 anys i natural de Romania, va denunciar que va arribar a Catalunya a l'estiu de 2012 i va estar exercint la prostitució a la zona del Vallès fins mitjans de gener d'enguany. Estava controlada i explotada per part d'un clan familiar, també romanès, que la maltractava i l'obligava a prostituir-se. Com dèiem, de moment hi ha 5 persones detingudes a Terrassa i els Mossos d'Esquadra no descarten una sisena detenció. L'Escola Bressol Coloraines impulsa un espai per compartir pares i fills. L'Escola Bressol Municipal Coloraines impulsa aquesta nova proposta educativa per a nens de 0 a 3 anys per escolaritzar l'espai nadó i també l'espai família. Són 5 famílies les que participen en aquesta proposta educativa en un espai tranquil i d'ambient agradable. L'Escola Bressol Municipal Coloraines impulsa una nova proposta educativa per a nens de 0 a 3 anys per escolaritzar. L'Espai Nadó i l'Espai Família són dos programes familiars que permeten accedir a l'Escola Bressol pares i fills alhora. Un únic espai on es comparteixen jocs i noves experiències i els pares amb situacions similars, reflexions, inquietuds, neguits i solucions. Proporcionem és a l'espai perquè es puguin trobar i des d'un parlar tranquil, un compartir i sense, respectant tots els models de criança, les famílies puguin tenir aquest espai on ser escoltats i escoltar i poder compartir amb uns altres pares o mares que estan vivint el mateix moment que ells o elles. 5 famílies participen en aquesta proposta educativa en un espai tranquil i d'ambient agradable, on després de que els fills experimentin amb nous materials, els pares comparteixen tertúlia. Entre tots, moltes vegades el problema, el gran problema que tu sembla que tens, doncs resulta que el té tothom, no? I diu, ah, doncs a mi m'ha passat igual, doncs jo vaig fer això, ah, doncs això no se m'havia acudit de provar-ho, doncs jo ho provaré. Una petita cosa que dius, tio, el que m'està passant, i ho portes aquí, i és una mica compartir-ho, i és maco. I poder fer alguna cosa entre tots, i veure els nens, bueno, et dona com un... tenim el dia a dia. Coloraines és l'única escola bressol de la ciutat que ofereix aquesta experiència, una iniciativa que es podria estendre als altres centres municipals. També és notícia el restaurant terrassenc Súbit ha quedat finalista al concurs de l'etapa de l'any 2015. Va ser el guanyador del certamen local d'etapa en tapa amb la proposta L'origen del niu d'ànec. A les portes d'aquesta final s'ha quedat un altre restaurant terrassenc com és el Panino. El restaurant terrassenc Súbit és un dels 12 finalistes que el proper 1 de març competiran per guanyar l'edició 2015 de l'etapa de l'any, concurs organitzat per Estrella Damm. Súbit Restaurant va ser el guanyador del certamen local d'etapa en tapa, amb la proposta L'origen del niu d'ànec, una revisió del tradicional ànec a la taronja. Aquest triomf local li va permetre participar a les semifinals celebrades a l'antiga fàbrica Damm de Barcelona el passat 26 de gener, amb 44 establiments de tot Catalunya. Vam preparar-nos molt bé, molt bé, molt bé. Vam fer 4 o 5 d'etapes. N'havien de treure només 2 i vam agafar les que més ens agradaven. Vam treure i mira, va anar bé. Em vaig explicar bé amb el jurat i tot això, els va agradar i
aquí estem a la final, ara. L'Oriol es mostra optimista de cara a la final i és que ara ja no s'haurà d'enfrontar una quarantena de competidors, només a 12. Tan bé que ja vaig veure, jo crec que podem fer alguna cosa, podem guanyar, jo crec. Però bueno, s'ha de ser molt optimista en aquesta vida. No, i a part que vaig veure totes les tapes i tot i realment la nostra estava molt bé. Realment, ho penso. A les portes d'aquesta final s'ha quedat un altre restaurant terrassenc. Al Panino li van faltar 3 centèsimes de punt i no podrà anar a la final. No m'esperava que ganáramos aquí en el concurso d'aquí de Terrassa y luego, pues menos cuando fui allí a Barcelona, ¿no? De todo lo que había allí montado y me quedé sorprendido, ¿no? De cómo estaba todo y del nivel que había. Había un nivelazo brutal. L'aposta d'aquest establiment va ser el bacallà del Panino amb coca damunt, tapa amb la que va guanyar l'altra ruta de tapes de Terrassa, l'Embarca't. Jugando con un poquito con el contraste del sabor del punto de salado del bacalao con el dulzor de la confitura de tomate que hicimos, ¿no? El secreto... Nada, o sea, el horno este cocina superbien. El responsable del Panino ja té al cap l'etapa per al concurs de l'any que ve. Ara que ja coneix el funcionament, es mostra confiat de les seves possibilitats. Obrim els esports parlant d'hoquei sobre patins en categoria femenina. Gran gesta de l'Esfèric, que ha aconseguit classificar-se per la Copa de la Reina d'aquest esport que s'ha de disputar a Lloret. L'Esfèric aquest passat cap de setmana era capaç de guanyar per la mínima 1-2 al Voltregà, un equip que fins ara en tota la Lliga només havia cedit un empat. Aquesta victòria de l'Esfèric, com dèiem, fa que el conjunt agarenc pugui participar a la Copa de la Reina. L'Esfèric ha fet història a l'Hockey Lliga Femenina després d'aconseguir la classificació per la Copa de la Reina. Al final de la primera volta, les de Jordi Calafell han finalitzat en 6a posició i ho han fet guanyant per 1-2 a la pista del líder al Voltregà, que fins ara només havia cedit un empat en tota la competició. Els gols han arribat en el segon temps. Les osonenques s'han avançat en el minut 28 en una acció en la que Alba Romaguera ha desviat a la seva pròpia porteria una jugada individual de Natasha Lee. Però l'Esfèric ha reaccionat bé i un minut més tard, Anna Font de Glòria ha empatat, rebent d'esquenes i ajustant el pal al seu xut. El gol de la victòria ha arribat quan encara quedaven 8 minuts per al final. Panxa Puertas és objecte d'una clara falta per part de la portera Laia Vives, que a més ha vist la targeta blava. Francisca Donoso no ha desaprofitat aquesta infracció per fer l'1-2 definitiu. Era un partit molt complicat per nosaltres i també molt important. L'hem preparat amb moltes ganes i amb molta il·lusió i de fet hem guanyat, però durant la setmana hem pensat que podíem guanyar. Al final teníem que disputar-lo. El Voltregà per mi és el millor equip d'hoquei de l'Hockey Lliga Femenina. El seu joc és rapidíssim, té unes jugadores de molta, molta qualitat, té un molt bon entrenador, molta experiència, i per nosaltres avui és un honor i també més a nivell personal de l'Esfèric ens reforça per continuar creient en el que fem. La Copa de la Reina es disputarà a Lloret de Mar del 6 al 8 de març. El Club Natació Terrassa ha sumat 15 podis al tercer trofeu del patinatge artístic. Va significar el debut en competició d'Alba Pérez com a coordinadora de la secció del Club Agarenc. Destaquen els triomfs de Llorenç Álvarez, Ot Dalmau, Ariadna Fèria i Berta Romero. El Club Natació Terrassa ha organitzat aquest passat cap de setmana el tercer trofeu de patinatge artístic al Pavelló de la Maurina, que ha plegat 270 patinadors procedents de 17 clubs de la província de Barcelona i de Girona. Aquesta competició ha significat el debut d'Alba Pérez en una competició com a coordinadora de la secció de patinatge del Club Agarenc en substitució de Clemente Cerezo. L'expatinadora del natació afronta aquest nou repte amb molta il·lusió. La veritat, amb moltes ganes i il·lusió. Jo he estat patinadora del Club Natació Terrassa tota la vida i, per circumstàncies, el meu entrenador s'ha retirat i m'ha donat com el relevo a mi i, continuem amb la mateixa filosofia, les nenes ja em coneixen, jo també les coneixo i això també d'alguna manera ajuda a tirar tot això endavant i que vagi amb bon peu. Continuem amb la mateixa filosofia de club de competició, que entrenem per competir i obtenir els millors resultats i a partir d'aquí tirem endavant moltes hores, passem molt de fred en el club, però les ganes i il·lusions de les nenes també m'ho transmeten a mi i la veritat que estic molt contenta. La tercera edició del Trofeu de Patinatge Artístic ha inclòs les categories d'iniciació i de certificat, des de la B fins a sènior. El club anfitrió ha sumat 15 podis. En categoria masculina destaquen les victòries de Llorenç Álvarez en júnior-sènior
i Dot Dalmau en infantil, mentre que en l'apartat femení els triomfs han estat per Ariadna Fèria i Berta Romero en juvenil i Alaví, respectivament. El Teatre Principal recupera aquest proper dissabte 21 de febrer a les 9 de la nit l'obra L'última trobada. Sota la direcció i la interpretació d'Abel Folch, l'obra barreja els sentiments, l'amistat, la fidelitat i la lleialtat, la vida i la mort, la reconciliació i també el perdó. Després que el passat 8 de febrer s'hagués d'anul·lar la funció prevista de l'última trobada per malaltia de l'actor Jordi Brau, el Teatre Principal la recupera aquest proper dissabte 21 de febrer a les 9 de la nit. Basat en la novel·la de Sándor Márai, l'espectacle compta amb la direcció i la interpretació d'Abel Folch, que sempre ha tingut una vinculació molt especial amb el text. Per això que quan vaig llegir la novel·la fa molts anys em va col·lapsar molt, perquè em vaig trobar escrites, ben escrites, moltes coses que jo, si hagués tingut talent d'escriptor, les hauria escrit també. Els sentiments, l'amistat, la fidelitat i la lleialtat, la vida i la mort, reconciliació i perdó, tot plegat des d'un component tràgic i alhora còmic, per explicar la història de dos homes que de joves havien estat amics inseparables i que es retroben després de 41 anys. Un cop fet, a mi em costa molt parlar objectivament d'aquesta producció, perquè he sigut molt feliç fent això, perquè realment he fet l'espectacle que volia fer i ha passat una cosa meravellosa, que és que l'espectacle connecta amb els espectadors. I quan això passa és un esclat de felicitat. Hi ha molt de que Sándor Márai és un grande, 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 grande de la literatura, i hi ha molt també de que aquesta proposta de posada en escena aconsegueix connectar amb l'espectador d'una manera imprevista. I això funciona. L'estrena al Teatre Romea va suposar el retorn als escenaris de l'actriu Rosa Novell. Motius de salut han fet que no pugui continuar formant part de l'elenc i la substituirà Anna Barratxina. I la veritat és que això va sumar a l'espectacle una dosi d'emotivitat no teatral. Clar, la Rosa estava en un aspecte d'una enorme fragilitat i la Rosa ha rebut una enorme quantitat d'afecte al voltant d'aquests mesos que hem estat fent això. L'última trobada estarà de gira fins al mes de març i després tornarà a Barcelona, aquesta vegada a la Villarroel. I més teatre, l'edició número 41 del Premi Ciutat de Terrassa ha seguit aquest diumenge amb la 6a representació. Ha estat amb l'obra Políticament Incorrecta de Ray Cooney a càrrec del grup inestable Ceretana de Teatre de Puigcerdà. L'obra gira al voltant d'una diputada socialista a la suite d'un ministre popular quan haurien de ser al Congrés negociant els pressupostos generals de l'Estat. El Premi de Teatre, que organitza el Casal de Sant Pere, acull les millors companyies de teatre no professionals de Catalunya que porten tot tipus de gèneres teatrals. La propera representació serà diumenge vinent a les 6 de la tarda, també a la Sala Crespi del Casal de Sant Pere, amb l'obra Com ombres, a càrrec del grup teatre Collonaca de Terrassa. És, en aquest cas, una obra que està fora de concurs. L'entrada costa 10 euros i aquesta edició contempla localitats a 5 euros per a estudiants i grups. Com l'any passat, socis i jubilats paguen 8 euros. I ara una mica de música. La cantant brasilera afincada a Terrassa, Luna Cohen, se l'ha pogut veure i escoltar aquest dissabte a la nit a l'Associació d'Amics del Centre Parroquial Santa Creu. Cohen ha estat acompanyada pel guitarrista Jurandir Santana, el qual a darrera hora ha hagut de substituir Joel Moreno, que inicialment estava previst. L'actuació de Luna Cohen ha servit per presentar el seu nou treball discogràfic titulat Comeso do Caminhar. Cohen, recordem-ho, té el seu propi grup de música, un sextet amb el qual ja ha gravat diversos discos. La música de Luna Cohen està considerada com oberta i participativa, però amb un to íntim, barrejant gèneres com el jazz, el pop, la cançó d'autor i la música popular brasileña. I més música, el Casal del Segle XX ha acollit aquest diumenge la segona
de les 7 propostes que conformen la 18a edició del Jazz a Prop. Es tracta d'un programa amb el qual l'Ajuntament de Terrassa vol acostar el jazz al conjunt de la ciutadania mitjançant concerts gratuïts als barris. El saxofonista Toni Solà ha estat el protagonista amb un recital on ha barrejat les modalitats de hard, bop, bogalo i funk. Toni Solà, Organic Trio, s'ha presentat fent gala del seu eclectisme que es mou pels diferents estils de música d'arrel negra, també fent gala d'un so molt personal i poderós. Fins al 14 de març, 5 concerts més s'oferiran a diferents espais de la ciutat l'oportunitat d'acostar-se a diferents maneres d'abordar el jazz, des de les més clàssiques fins a les més innovadores. Per aquest motiu, el títol del cicle d'enguany és El jazz, la tradició, la transgressió, un futur assegurat. I aquest mes de febrer continuen les visites que algunes de les escoles de Terrassa fan a les instal·lacions de Canal Terrassa i la Ràdio Municipal. Recordem-ho que es tracta d'una activitat que està contemplada en el programa del present curs dels serveis d'educació de l'Ajuntament de Terrassa. Aquestes visites es van iniciar el passat mes de novembre i aquest dimarts, avui dimarts, els hi ha tocat el torn als alumnes de 5è de primària de l'Escola Sagrat Cor, els quals han pogut viure i conèixer de primera mà les nostres instal·lacions i de com es fa un programa de televisió o de ràdio. Amb imatges d'aquesta visita escolar, tanquem edició. Gràcies per acompanyar-nos. Que tinguin molt bona tarda.